Bon dia, sóc en Pau d'en Pau, el vostre rajador de confiança, bufó, alguna cosa. Mestre no, perquè mestre és la Neusi, professor, si voleu, però tampoc ens passéssim, vale? Cuente conmigo. Por favor, Fray, yo no sé enseñar. Yo soy profesor. Llavors, vinc després d'una llarga absència i volia parlar-vos sobre les ventes online. Vinc a fer una mica d'advocat del diable, però espero que això no se'm giri en contra. No vinc a parlar sobre el consum nadalenc, que és exagerat, però bueno, ja són altres melons que obrirem quan vingui l'estiu, perquè els melons són de l'estiu, i vinc a parlar més sobre les ventes online, el consum de proximitat i aquestes coses, vale? Tothom més o menys sap què són les ventes online, però, per exemple, com ha dit la Laura Grau, la influencer... Vale, comerç de proximitat, però ajudes al teu veí, que evidentment és molt millor que que enriquir a l'Amancio, però si el meu veí té una botiga d'esports i m'ha d'acabar venent unes bambes Nike, tampoc estem fent massa res de bo, per molt que ens sentim millor. Evidentment que en el moment que estem tampoc caldria anar a fer boicot als petits comerciants, perquè no. És cert que la venda online facilita una idea molt capitalista, que és el consum instantani i massiu, i tot el que veig ho compro. Shut up and take my money! Pot ser molt perjudicial, però també són altres coses que ens poden passar en el mateix súper. O sigui, és més el concepte de consumisme instantani i massiu el que hem de rebatre, no pròpiament les ventes online, com a primer punt. El fet és que la tecnologia està allà, i el problema potser és qui l'ha sabut exprimir i treure tot el profit. Per exemple, és el senyor Amazon, Jeff Bezos. I penso que la venda online també podria arribar a facilitar el negoci a petits artistes, comerciants, pagesos o gent que s'ha d'adaptar a una nova manera de fer les coses, però no vol dir això que s'hagi de fer una cosa global, sinó que també, al meu parer, es pot continuar consumint de proximitat. El fet és com canviem la forma de consumir i que això doncs, toleri una certa ètica i tingui uns certs valors també. Sí que és veritat que el consum de sempre de botiga millora les relacions personals i això et fa créixer com a persona. Tens res per fer caldo? Per fer caldo... Això, No, vull dir peix de roca per fer caldo. peix de roca, aquí tot el peix és de mar, I com a individu i en la societat i tot el que vulguis. Però el fet de poder consumir d'una altra forma pot ser que aquestes relacions personals es puguin dur en altres àmbits. O sigui, no hem de preocupar-nos d'una cosa perquè l'anem a comprar, sinó ens podem preocupar perquè ens interessa de veritat. Llavors, tot el temps que puguem guanyar per un lloc, el podríem invertir cap a un altre. Sí que això és deixar la pilota a la taulada del consumidor. Però bueno, és el que estem fent tota l'estona quan li demanem que consumeixi d'una forma. També podríem entrar aquí a legislar sobre com i protegir sobre què volem que millori la nostra societat. I no em negareu que internet ha canviat la societat des del més profund, cap a bé o cap a malament, a vegades, cap a molt malament, però bueno. ¿Y cómo olvidar a mi querido niño rata? Niño rata, eso no me ha gustado. La informatització, la mecanització, l'automatització de producció i distribució, tot això ha estat molt difícil d'aprendre-m'ho, I això és un riu molt potent. I el que hem de fer, més que remar contracorrent amb el canvi aquest de paradigma o del que vulgueu, és reconduir el riu cap a uns valors que a nosaltres ens semblin acceptables, que volem defensar el comerç de proximitat. Hòstia, doncs fem que la gent que produeixi, que consumeixi de zona, es connectin online, perquè les eines estan allà, l'únic que hem de fer com un clic d'aprendre a fer-ho servir. Bé. I com a plantejament ja de futur. Jo vaig deixant moltes idees i sí que deixo molts cabos sueltos. I, bueno, algun dia es lligaran aquests cabos, però en tot cas, per exemple, arribarà un moment que els robots produiran en massa i produiran moltes coses. Això vol dir que hi haurà un sector de població desplaçat. Què fem amb això? Hem de tenir por a aquest canvi, la robotització i l'automatització de la producció? No. Hem d'intentar que aquesta gent, reconduir-la, que aprenguin... Que n'aprenguin! En tot cas, la reflexió final és que no hem de tenir por a aquest canvi. Jo crec que hem d'adoptar el canvi i fer-lo nostre. Però bueno, que us vull desitjar molt bon Nadal, vacances, el que vulgueu, i que us cuideu i que cuideu dels vostres i que intentem respectar les coses una mica. Però bueno, i això, i poc consumisme. I que tingueu bons àpats i ja està. Però... Adeu, adeu.